La veritat és que un va ens il·lusió de poder guanyar. Sabem que no serà fàcil, però crec que en Rafael, vist el que ha vist per aquí, els darrers temps de Monterra, crec que està preparat per ser probablement el màxim favorit en aquest torneig. Per ell sempre és un problema fer canvis de superfície i, bueno, de totes maneres jo crec que en Wild li pot servir. Si logram fer un bon torneig aquí a Hamburg, crec que això ens permetria anar amb un poc més de soltura i un poc més de confiança en la gira americana. I hem aprofitat per demanar a Toni Nadal sobre el nomenament de Conchita Martínez com a capitana de l'equip espanyol de Copa Davis en substitució de Gala León, un tema que ha suscitat molta polèmica els darrers temps. S'ha optat per la solució més fàcil, que era posar una Conchita que ja estava desempenyant, desenvolvent una feina dins la federació. Van tenir una reunió a Londres i van dir, bueno, que això digui una Conchita, que és la que està dins la federació i a veure si ella accepta. Va acceptar i cap problema. En el final, els que guanyen i els que perden les eliminatòries són els jugadors. El capità té poc a fer. Mira en Carlos Moea, excel·lent persona, bon jugador, crec que bon capità, i en el final van baixar a segona divisió.